Hola, merci per estar a la roda de premsa del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa per valorar un parell de qüestions. La primera en relació a la decisió del Tribunal Constitucional de suspendre l'aplicació de l'euro per recepta, i per valorar-ho el diputat del grup parlamentari Josep Vendrell farà la valoració i li hem demanat que m'acompanyi al faristol. Hola, molt bona tarda. Com vostès saben, el Tribunal Constitucional ha aprovat a petició del Govern de l'Estat la suspensió cautelar durant 5 mesos de l'aplicació de les taxes judicials, de la llei de dipòsits bancaris i de la regulació de l'euro per recepta. Valorem de forma positiva la suspensió de l'aplicació durant aquest període i esperem que de forma ja definitiva de l'euro per recepta, una mesura aprovada a la llei de mesures fiscals i financeres, un fruit de l'acord de Convergència i Unió amb el Partit Popular, que nosaltres hem repetit reiteradament que era una mesura injusta, inútil i profundament antisocial. I pensem que és una vergonya que hagi estat precisament el Tribunal Constitucional utilitzant un argument que no és el nostre, que no és un argument que ens agrada, que són les qüestions competencials, per suspendre l'aplicació d'aquesta mesura. Benvinguda sigui, en definitiva, perquè, com els deia, és una mesura profundament injusta i antisocial que perjudicava, per exemple, els 800.000 catalans i catalanes malalts crònics que havien de pagar fins ara fins a un màxim de 62 euros anuals. O que dels col·lectius exclosos, la presentava el govern de Convergència i Unió, alguna mesura social, i deien que no l'havien de pagar, per exemple, els perceptors de la renda mínima, però en realitat, del millor 500.000 persones que a Catalunya viuen en risc de pobresa, només excloia del pagament de l'euro per recepta a 127.000 persones. Era, a més, una mesura que suposava un greuge comparatiu amb la resta de l'Estat, que sí havien d'aplicar el copagament, havien de pagar els ciutadans i ciutadanes de la resta de l'Estat el copagament que ha incrementat el govern de l'Estat sobre els medicaments, per exemple, en els pensionistes, que abans no el pagaven i a partir del mes d'abril sí que l'han tingut que pagar, però a més a Catalunya hi havia l'euro per recepta. Un pensionista català podia acabar pagant 157 euros anuals o 277, segons la renda, i un pensionista de la resta de l'Estat entre 96 i 216 euros. Per tant, hi havia també una qüestió de greuge comparatiu. I per les dades que tenim, a més, tampoc no s'han complert els objectius de recaptació del govern de la Generalitat. N'ha recaptat 45 milions, en pretenia recaptar 50 milions. Però jo crec que la qüestió fonamental, en aquest cas, és que els ciutadans i ciutadanes de Catalunya a partir d'avui no hauran de pagar aquest euro per recepta, que per nosaltres era una mesura injusta, antisocial i que suposava una barrera d'accés, en aquest cas, als medicaments. La salut és una qüestió fonamental, és un dret bàsic. És molt perillós posar barreres d'accés, en aquest cas, als medicaments o a l'assistència sanitària. I, per tant, em sembla que ha estat una decisió positiva. Emplacem al govern a que no presenti al·legacions a aquesta decisió del Tribunal Constitucional, a que l'accepti, a que doni per vàlida la supressió de l'euro per recepta, i emplacem també a Esquerra Republicana, que ara és la força política que dona suport al govern de la Generalitat, a que faci totes les accions, gestions necessàries per evitar que el govern de la Generalitat presenti aquestes al·legacions i continuï defensant l'euro per recepta. Vull recordar que el grup d'Esquerra Republicana va votar en contra de l'euro per recepta, conjuntament amb les altres forces de l'esquerra. Per tant, li demanem que ara, en coherència, exerceixi tota la pressió de la que sigui capaç perquè aquest euro per recepta, que va ser aprovat conjuntament amb el Partit Popular, doncs definitivament el govern de la Generalitat renuncia a ell i el deixi d'aplicar. Finalment, com els deia abans, la salut la paguem amb els impostos generals, ja hi ha un copagament sobre els medicaments que pensem que amb l'increment que va aprovar el govern de l'Estat també és un copagament injust, especialment perquè fa als pensionistes, i aquest euro per recepta era absolutament innecessari i sobrer. Vull fer un comentari també sobre la regulació de la llei de dipòsits, també la suspensió de la llei de dipòsits bancaris. Aquesta era una decisió previsible.
ja anunciada. El govern català ho ha aprovat per decret llei i ho vol presentar al proper ple al Parlament. Nosaltres sempre hem estat partidaris, sempre hem dit que era necessari aquesta llei sobre els dipòsits bancaris, que no podia ser que mentre s'exigien esforços als treballadors públics, als ciutadans i les ciutadanes, en canvi, a les entitats financeres, als bancs i a les caixes no se'ls exigís cap tipus d'esforç. Hi ha altres comunitats autònomes que ho tenen, per exemple Extremadura o Andalusia. Quina és la diferència amb el cas català? Perquè vull recordar que Extremadura i Andalusia rebran una compensació de l'Estat en compensació dels diners que deixaran de recaptar d'aquest impost. Per tant, malgrat el que ha aprovat el govern de Madrid, Extremadura i Andalusia no hi perdran diners. Catalunya, el govern de la Generalitat ha arribat tard. Ha aprovat una cosa que és fum. Si hagués aprovat la llei de dipòsits bancaris quan nosaltres la vam presentar, o també quan la va presentar Esquerra Republicana, ara tindríem entre 200 i 300 milions més d'euros d'ingrés. Per cert, una quantitat molt superior, 3 o 4 vegades superior a la que el govern prevé ingressar per l'euro per recepta. Per tant, jo crec que el que cal dir al govern de la Generalitat és que ha fet tard amb aquesta mesura i que s'ha equivocat profundament. I també criticar el govern de l'Estat perquè la seva actuació creiem que és deslleal, profundament deslleal. Aprovar una llei perquè Catalunya no pugui disposar de la seva pròpia llei de dipòsits bancaris, fixant un tipus zero, és una qüestió, jo diria que és vergonyosa i pràcticament, almenys en termes polítics, un autèntic frau de llei. Bé, volíem comentar aquestes dues qüestions. Molt bé, si per aquestes qüestions o d'altres teniu preguntes, doncs estem a la vostra disposició. Sobre la declaració que s'ha d'aprovar divendres, vistes les propostes diferents que s'han presentat, des d'Iniciativa, quin creieu que pot ser el perfil de declaració que surti? Si sou optimistes que arribarà a ple un acord ja tancat, o que s'haurà, una cosa també habitual en aquesta casa, d'estar fins a l'última hora, últim minut i últim segon per arribar a un text conjunt. Nosaltres creiem que hi ha marge per arribar a un acord. Creiem que depèn de la voluntat política. I si per nosaltres no caldrà córrer a última hora i esperem tancar-ho abans. És evident que amb la presentació de 4 textos es fa imprescindible que seiem les 5 forces polítiques que els hem impulsat, que veiem en base a quin text, en base a quin redactat o que hi ha de comú en cadascun d'ells que pugui fer consens, però el més important és que el dia 23 tinguem un pronunciament clar del Parlament, que estableix un encàrrec en el propi Parlament i en el govern d'emprendre un procés cap a una consulta pel dret a decidir i sobretot per nosaltres ens sembla fonamental que aquest encàrrec compti també amb què ha de ser en el Parlament on sigui el centre, no?, per crear els consensos i els acords per continuar el procés. Perquè no ens trobem a partir del dia 24 que torna a passar el que ha passat aquesta setmana passada, i és que s'intenta liderar aquest procés a 2, adreçant-se a la resta com si fossin convidats, i hem dit en reiterades ocasions que això és massa important, és massa gros, transcendeix massa qualsevol govern o força política com perquè només es pretengui liderar des d'una majoria de govern, que és legítima, però que és només una majoria de govern. I el dret a decidir és molt més, i per això creiem que hi ha d'haver aquesta centralitat del Parlament, que és des d'on s'ha de liderar, i un acompanyament social que nosaltres hem proposat que sigui a partir de l'acord nacional, o que trobem la fórmula o l'encaix que sigui necessari, però que hi hagi també l'oportunitat de que la societat civil, les organitzacions sindicals, empresarials, cíviques, culturals de tota mena, també puguin ser partíceps del procés. I això només pot ser si la centralitat està en el Parlament i si aquí construïm consensos. No és una qüestió d'optimisme, insisteixo, sinó de voluntat política. La nostra hi és, la predisposició per l'acord hi és, per això vam fer el text que hem fet, que creiem que ho facilita més a tothom, és a dir, a totes aquelles forces que s'han manifestat a favor del dret a decidir, ara o en algun moment en l'anterior campanya o recentment. Sembla, tal com estan estructurades les propostes de Convergència i Unió i Esquerra i la seva, dona la sensació que
que fins i tot formalment casen més. Jo voldria saber si aquest nivell d'entesa, és a dir, si veurem d'alguna manera una repetició de l'aliança del pacte fiscal, amb un nou element que és la CUP, que no existia en aquell moment al Parlament, de cara al ple del dia 23, en el sentit de que dona la sensació que hi hagi una complicitat major entre vostès i Convergència i Unió i Esquerra que no pas amb el PSC. Voldria saber quina impressió tenen sobre les possibilitats que els socialistes també convergeixin en aquest text conjunt que podria aprovar-se a cada 2023. Jo els hi puc expressar el nostre desig i la nostra voluntat, i és que hi hauríem de ser les 5 forces. Creiem que és important que el Partit Socialista, que s'ha pronunciat a favor del dret a decidir, pugui sumar-se a una resolució que ha de sortir del Parlament per fer aquest encàrrec i per declarar que comencem aquest procés. Neix coix si no ho fem el més àmpliament possible i el més majoritari possible. I hem dit en diverses ocasions que si fa tot just 4 mesos, al mes de setembre, teníem 87 diputats a favor del dret a decidir en aquest Parlament, si el dia 23 en tenim alguns menys, no ens hem fet cap favor tots plegats. I per tant hauríem d'intentar que el pronunciament fos majoritari precisament perquè la consulta tiri endavant i perquè el procés comenci i continuï bé. Aquest és el nostre desig i la nostra voluntat. L'estructura dels textos és evident. Nosaltres vam presentar un text similar al que l'esborrany en l'estructura, amb un preàmbul, una declaració de sobirania, un punt de sobirania i uns principis, perquè entenem que és més fàcil posar-se d'acord. Ja vam dir en el seu moment que fins i tot havíem agafat alguns dels punts que Convergència i Esquerra havien presentat perquè ens semblaven vàlids i per tant els acceptàvem i així els vam incorporar. També ens consta que a la resolució definitiva de Convergència i Unió han incorporat algun punt similar al que nosaltres deien. Han rectificat també el determinisme de la consulta, que era un obstacle evidentment que no feia cap favor al procés i que així ho vàrem assenyalar, i per tant jo crec que amb aquests elements és amb el que es pot ser, amb el que es pot parlar de que ens hem de poder entendre i hem de poder aconseguir que hi hagi una declaració. Jo crec que és el grup socialista el que ha de dir què creu que ha de ser imprescindible o què no, o si està disposat a sumar amb una majoria que està disposada a tirar endavant el dret a decidir i de posar-hi quins són els seus elements. No som nosaltres que els hi hem de dir el què, però és evident que en el nostre desig o en la nostra voluntat hi ha que aquesta consulta, que aquest dret a decidir tingui el màxim de suport possible. Continuem no entenent perquè des del punt de vista democràtic partits com Ciutadans o el Partit Popular no s'atreveixen a defensar-ho, que també ens ho hauríem de preguntar. Doncs amb més motiu altres grups que ja han manifestat que estan a favor del dret a decidir, com el grup socialista. Sí, Iniciativa votarà a favor del senyor Joan Saura com a senador? El grup parlamentari d'Iniciativa i Esquerra Unida presentem a Joan Saura com a candidat o com a proposta per anar al Senat en elecció del Parlament. Entre el grup de senadors que el Parlament nomenarà per anar al Senat. No sé si això tot plegat contribueix una mica allò del descrèdit de la política, no? Ho dic, un exconseller que és votat per segona vegada per senador i un Senat, per exemple la CUP, ells han dit que no hi participen, que vostè sap perfectament que és qüestionada la seva existència, no? Una mica cementiri d'elefants. No ho dic per l'exconseller, ho dic en general. Nosaltres hem tingut en compte dues coses. Una, l'experiència del senador i de l'exconseller, com molt bé dèieu, no només en el govern, sinó especialment per ser el conseller de l'Estatut. I en un moment de recentralització de l'Estat, en un moment d'atac frontal de l'Estat en els temes de l'autogovern, tenir una persona amb el seu coneixement, experiència i bagatge precisament en el Senat, és a dir, a les Corts Espanyoles, perquè en el Congrés també tenim la representació que tenim, per tant tenir alguna persona més en el Senat que pugui contribuir amb el seu coneixement i experiència en aquest debat ens sembla fonamental. I l'altre gran element que hem valorat és evidentment els 2 anys de feina en aquest sentit i en molts altres que el senador Saura ha vingut fent. La seva trajectòria em sembla que a més el fa molt mereixedor d'aquest i altres encàrrecs, com també podria fer altres persones, però el grup hem valorat que està bé i que és positiu que ell continuï fent de senador. I n'estem molt orgullosos, sincerament, de la feina que fa. Molt bé. Gràcies. Sí.
Està-la preparant. Exacte, li donem temps. No, el fet que el PSC plantegi com a límit la legalitat i que ells vulguin que la consulta sigui legal i acordada, això com realment pot encaixar perquè finalment la declaració sigui de 5 i no de 4? La nostra declaració, per exemple, parla de la necessitat de tenir en compte la legalitat, evidentment, d'arribar, no? d'ativar-la i de presentar els espais i tots els marcs que la legalitat vigent ofereix, tant espanyola com catalana, i parla de diàleg. I nosaltres sempre hem dit que calia esgotar les vies de diàleg amb l'estat espanyol per permetre la consulta. Perquè si, com previsiblement acaba passant, la resposta del govern espanyol és un no i un no i un no, i per tant reiteradament no, l'acumulació d'aquests nos que no tenen base democràtica finalment o que en tot cas es poden contrarrestar amb arguments democràtics és el que ens dona també legitimitat per emprendre el procés per altres vies que no siguin, no, la de l'acord amb l'Estat. Per tant, a nosaltres ens sembla, ja ho hem posat en el nostre text, no? El diàleg amb l'Estat ens pot ajudar a carregar-nos de raons i per tant creiem que és bo començar per aquí. Alhora, la legalitat també ens dona uns marges, però fins a un límit, i per tant doncs, també creiem que en el text això s'ha d'anunciar, creiem que això pot afavorir, no? Com a mínim en el redactat que nosaltres hem presentat, creiem que hi ha marges perquè el PSC ho pugui entendre, ho pugui veure així, i si no doncs ens faran arribar quines són les seves valoracions o esmenes.